Dels més de 1.000 radars fixos que té CDGT instal·lats a les carreteres de tot l'Estat, una cinquantena d'aquests aparells concentren més del 37% de totes les multes que es posen per excés de velocitat i el sisè d'aquests 50 radars més treballadors i campió de les illes és aquest, és de la carretera de Sant Antoni. Ell tot solet va posar 45.000 multes a vehicles que passen dels 80 km per hora, que és el límit d'aquest tram, que casualment arriba just després de l'únic tram d'Eivissa on es pot anar a 100 per hora. Això són dades de l'any 23, que és el més recent amb dades totalment comptabilitzades, però s'ha de dir que aquest aparell ja porta anys en aquest top 50 de radars de CDGT. Les dades són d'un estudi de l'Associació Europea d'Automobilistes que també assenyala que l'any 23 es varen posar unes 159.000 multes de trànsit, cosa d'un 19% menys que l'any anterior. Això és una dada positiva, però s'ha de dir que a la volta han augmentat un 233% les multes per fer servir pantalles i prop d'un 150% relacionades amb drogues. 2 de cada 3 multes són per excés de velocitat i després venen circular sense la ITV passada, anar sense carnet o no fer servir el cinturó i conduir mirant el mòbil. Per tant, i resumint així una miqueta de pressa, hauríem de ser una mica més responsables quan ens posam al volant d'un cotxe i deixar de culpar aquesta pobra màquina per posar 45.000 multes anuals perquè ella només fa la seva feina.